Avui us explicarem el conte de les castanyes amb banyes. Un dia van desaparèixer. Hi havia una vegada una senyora molt velleta que vivia en una casa enmig del bosc. Tothom la coneixia com la castanyera. La castanyera sempre anava vestida igual, portava una faldilla llarga i un mocador lligat al cap. Un bon dia, mentre passejava per el bosc, va veure castanyes per tot arreu i va dir: "Oh, quantes castanyes!" La castanyera no s'ho va pensar dues vegades i es va posar a collir-les totes. Mentre les agafava, anava dient: "Castanya al cistell, castanya al cistell", i una amb una va omplir el cistell. Quan la castanyera va tenir el cistell omple, va baixar cap al poble, on tenia la seva paradeta. Va encendre el foc de la cuinera per poder trobar les castanyes que havia collit al bosc. Va agafar les castanyes al cistell i... sorpreses! La castanyera es va posar nerviosa. Va començar a buscar les castanyes per tot arreu i no les va trobar. El cistell era buit. La castanyera cridava: "Castanyes, on sou?" Ningú no va contestar. Les castanyes no hi eren. Tot d'una va començar a ploure i entre els vessals de terra la castanyera va veure una cosa que li va deixar palpitada. Una castanya que caminava! Com pot ser? Les castanyes no caminen pas. Oh, i una altra castanya que camina, però si tenen banyes i tot. Què he fet? He collit cargols i no pas castanyes. Hi havia cargols per tot arreu, a terra, a la paret, a la cadira i a la rebedora. La castanyera va haver d'anar de pressa i corrents al bosc un altre cop a collir més castanyes. Els nens de l'escola estaven a punt d'arribar i ella encara no havia pogut trobar-les. Els nens de l'escola aviat vindran i jo no tinc les castanyes torrades. Quan la castanyera va arribar al bosc va dir: "Per no equivocar-me, cantaré la cançó Foc del cardó treu banya, i si són castanyes no trauran les banyes. Cardó treu banya, puja a la muntanya, cardó treu vi, puja a la muntanya, cardó treu banya, puja a la muntanya, cardó ve, jo també vindré." Quan va acabar de cantar la cançó, va mirar les castanyes i va dir: "Aquesta vegada hi he encertat. Va anar a la seva barana." Va començar a torrar les castanyes i, molt contenta, es va posar a cridar: "Calentes i grosses, qui em volarà que fumen?" Els nens, quan la van sentir a la castanyera, van anar corrents a comprar castanyes. I així acaba la història de la castanyera que un dia va agafar cargols amb banyes pensant-se que eren castanyes. I conte contat, aquest conte ja s'ha acabat. Molt bé! Gràcies!